La meva vida interior. La meva vida interior em centra i em desconcentra quan menys no m'ho espere. El món s'ha aturat. No hi ha temps. La dama somriu. Un home plora. No necessites res, ni d'aquest món ni de l'altre. Sols el teu esguard, la teua comprensió. Espera impacient el moment de l'arribada. Pense i escric. Se'm fa tan dolça la teva companyia. No vull que acabi mai el moment de l'abraçada. Puc ser l'home més trist de la terra, a la recerca d'un gest clar. Passe les hores mortes o fecundes, car tot m'inspira i em capgira la sola idea de la bellesa. Matant-se a tu a passes lentes, però tendríssimes, en un vast horitzó. Si tanque els ulls, puc dibuixar la teua imatge, que m'acompanya en les hores denses. Puc ser l'home més trist de la terra si tu no estàs. Que no se m'oblide avui, perquè el recital que farem inaugural, diguem, al Cira, no vas dir res dels músics, no vas ni agrair la seva col·laboració, no? Per això em torna avui. A veure si acabes la feina. Aleshores, només em restaria ja donar els meus agraïments a Álvar Carpi, que és amic de tota la vida, guitarrista des de que el parirem, crec. Vingueres en la guitarra ja, no? 14 anys. Són molts anys de guitarra. I Rubén Marquès, també un amic de moltíssims anys, un amic molt proper, de pràcticament, no de cada dia, però sí de cada diumenge o de cada... I un virtuós de la trompeta. Volia agrair també a totes les companyes i companys que m'heu acompanyat recitant. Ha estat un plaer, de veritat, a més, retrobar-vos després d'algun temps. Sabeu que he tornat a l'institut, ja no estic en el sindicat, encara que estic en el sindicat. I després, com no, agrair a Vicent Esteve, a Joan Pau Simarro, l'esforç que han fet per parlar un poquet de poesia, Vicent un poquet de mi, i també agrair a company Toni Martínez de l'editorial per la seva presència. I res més, això ja ha acabat. Al segon llibre, si arriba...